En el programa d'aquesta setmana ens desplaçarem a Torre-serona, al Segrià, a Lleida, on es va disputar la 10a Copa Associació Catalana de Pitch Empat de Parelles Mixtes. I també anirem al Maresme, concretament al camp de Handicap 1, on es va jugar la final del torneig Xerinola. I recordeu que al final del programa trobareu l'agenda de Pitch Empat. Tot i que és un dels esports més practicats a Catalunya, molt poca gent sap què és el pitch empat. Hem preparat un test perquè sapigueu què és el pitch empat. Quina d'aquestes paraules és un valor del pitch empat? A. Acandehlander. B. Sociabilitat. C. Agafar ben fort el pal perquè no s'escapi. A. Agafar ben fort el pal perquè no s'escapi. A. Acandehlander. Primera, A. Acandehlander, no existe Acandehlander. La B. Molt bé. B. Muy bien. És la B, sociabilitat. És un valor del pitch empat perquè et relaciones amb la gent, fas amistats. Acandehlander no existe. Sí, ha estat sort, crec jo. No t'infravaloris tampoc. Quant costa jugar a pitch empat? A. Entre 15 i 20 euros. B. Entre 50 i 100 euros. C. Més de 100 euros. La B. La B, la B, la B. Entre 50 i 100 euros. Sí. No. Entre 15 i 20 euros. Molt bé. A. Muy bien. A. Quin par és comú a tots els forats de pitch empat? A. Pi. B. 4. C. 3. B, 4. B. No. 3. Muy bien. 3. Muy bien. Una invitación para jugar a pitch empat. Como no tienes ni idea, lo mejor es que vayas a jugar a pitch empat con quien te apetezca, para que aneu a jugar a pitch empat. Els dies 22 i 23 d'octubre vam ser al Pitch Empat Lleida, al Segrià, on, organitzat per l'Associació Catalana de Pitch Empat, sota el marc de la Federació Catalana de Pitch Empat, es va jugar la Copa Parelles Mixtes 2016. Hi van participar un total de 120 jugadors i jugadores. La primera volta de la competició es va disputar entre divendres i dissabte i es va jugar sota la modalitat fútbol, on cada jugador juga la seva bola i puntua el millor resultat. Les millors parelles van ser l'Eric Puig i la Marta Ferrés, els gironins David Díaz i la Maria Àngels Taulat, la parella local Joel Moscatel i l'Avi Nation, John Frederick Evans i Marilyn Holmes, i els tarragonins del Pitch Empat al Vendrell, Ricardo Betlinski i Mercedes Marco. Tots van empatar 47 cops. El tall per jugar la segona part del campionat va quedar al Parc del Camp. Per entrar un verdi com aquest que acabes d'entrar, quin consell em donaries? Sobretot fixar-se més amb la força que amb la línia i estar molt tranquil. I no pensar tant en el resultat de ficar-la i fer bé el que s'ha de fer.
les 10 del matí, 36 parelles començaven a disputar la segona volta de la competició, que es jugava sota la modalitat Greensome. Cada jugador o jugadora fa un cop de sortida, s'escull la millor bola i després un cop cada un alternativament. No te'n perds cap, eh? No, procurem estar aquí i disfrutar-ho, que costarà, que no cal res. Avui està jugant el Campionat de Catalunya, parelles mixtes. Com va? Bueno, no hem començat gaire bé. Anàvem menys 3 a l'acumulat i aquesta segona volta hem començat bé, un verd i un par, i ara ens hem fet que acabem de cascar un 7. Un 7 farà mal, però bueno, ens recuperarem, eh? Has vingut a jugar al Campionat de Catalunya parelles mixtes. Vas jugar ahir. Vaig jugar ahir i no va ser el millor dia ni la millor partida. Va ser una mica penós. Vam fer més 3, no vam estar encertats i bueno, avui a veure els companys, a seguir els partits i disfrutant. Els millors van ser la Dolores Alcázar i l'Àngel Manuel Feijó, del Golfos Club, el Carlos Vilardell, del Pitch and Putt Badalona, i la Laura Díaz, l'Eric Puig i la Marta Ferrés, i la María Amparo Aparicio i el Teodoro Febrero. Tots van fer 3 cops sota par. L'Eric Puig i la Marta Ferrés es posaven líders de manera provisional a la classificació general després de la segona volta, amb un total de 98 cops acumulats, seguits de Feijó i Alcázar, i Betlinski i Marco amb un cop més. Però encara quedaven per jugar 18 forats sota la modalitat més exigent de totes, la Foursome, on cada jugador executa un cop. Entre les 11 primeres parelles només hi havia 4 cops de diferència i s'obrien tots els possibles resultats. El millor resultat de la tercera volta el van fer la Berta Folk i el Daniel Stewart del Pitch and Putt Can Rafel i l'Enrique Jaén de l'Olympus Club Esportiu i la Conchi Carballo del Penedès Club Esportiu, que van fer el Parc del Camp. Gràcies al bon resultat van aconseguir la segona i quarta posició de la classificació general respectivament. Alcázar i Feijó van fer 3 cops sobre par, que els va donar el títol de campions de la Copa Associació Catalana de Pitch and Putt Parelles Mixtes. Cal recordar que Alcázar ja va guanyar aquesta mateixa competició l'any 2010. M'acosto en els guanyadors del Campionat de Catalunya parelles mixtes aquí a Pitch and Putt Lleida. A ver, Dolores, habéis ganado. La segunda vez que ganas el campeonato de parejas mixtas, pero con otra pareja. Sí, antes con Paco Salido, en la ampolla. Habéis ganado, el campo estaba en perfectas condiciones, ¿no? Muy bien, muy bien, muy bien. Y las banderas divertidas, Sí. digámoslo así. Aquest cap de setmana has acollit aquí a Lleida la Copa Catalunya Parelles Mixtes.
Què representa això pel camp? Home, la Copa ACPP Parelles Mixtes, igual que qualsevol altre torneig del pitch empat a Catalunya, és el màxim honor que esperem tots els camps. Tots els camps volem una miqueteta ensenyar els nostres valors als millors jugadors de Catalunya. És una prova molt important per tot el món del pitch empat, però especialment és molt important per les senyores. De fet, les senyores estan molt demandades en aquestes competicions. Hi ha moltes ganes de pillar-les, d'agafar-les, no? Perquè realment els nois també volen jugar, no? I com estadísticament el tant per cent de senyores que juguen a pitch empat és una mica més petit que el tant per cent de senyors, doncs llavors sempre hi ha una alta demanda del col·lectiu femení. Avui s'ha disputat la final del Gran Slam Xerinola. És per nosaltres un honor acollir l'última, la darrera prova, la quarta. Que és el primer que fan de 4 proves de parelles i és un dels circuits millors que s'han muntat en el pitch empat avui en dia. Xerinola surt del camp de Teià perquè jo estava jugant amb el meu home, amb el José Manuel, que també, evidentment, és el que impulsa tot això, aquesta festa, aquesta gresca, aquesta xerinola, i ens diu, l'altra parella que jugava amb nosaltres, ens diu, carai, quina xerinola que porteu. Dic, ostres, m'agrada això, què vol dir xerinola? Perquè jo no sóc exactament catalana. I diu, gresca, juerga, dic, ja tinc el nom. I aleshores la paraula xerinola demostrava l'espírit nostre, demostrava les ganes de passar-nos-ho bé. I a partir d'aquí és com va començar això. L'equip que mola va ser cosa de la Maribel, tot s'ha de dir, perquè ella és d'aquesta manera. A veure, jugar en una competició de la FEDE o jugar en un social, el que canvia és l'esperit de competitivitat. A vegades al social està jugant amb amics, a l'interclubs no hi ha amics. Mira, avui jo t'he de dir que avui hem competit. L'Enric i jo hem competit. No és com jugar amb la selecció, perquè la selecció és el més gran que hi ha aquí, però és un circuit en què avui sobretot hem notat que t'ajuda a haver competit a gran nivell, t'ajuda a poder donar resultat i a poder guanyar aquest torneig. Avui he anat com he anat, però jugar a casa sempre és jugar amb avantatge. Respecte al xerinola amb els altres tornejos més socials, el que t'ha donat han sigut 4 proves amb uns grans premis que la gent busca uns al·licients més enllà d'una copa de vidre, busca alguna més, i a més ens ha portat molts bons jugadors que segueixen el campionat del pitch empat que han volgut participar en aquest gran torneig. Des d'aquí a Baix Carrer voldria agrair tant a Sant Cebrià, al Mas Gorumbau i a Franciac Pitch Empat, que han sigut els altres 3 camps, juntament amb Handicap 1, que ens han donat l'oportunitat de portar el màxim nombre de
de jugadors de pitch empat aquest torneig o circuit. Aleshores, la il·lusió era que aquest torneig tingués molt de reclam perquè és un torneig per divertir-se. En cap moment ha sigut un torneig per guanyar ni per deixar de guanyar, sinó per un torneig entre amics. I això és el que hem volgut, que el Xerinola jungués contra la gent. Tenim el nostre capità que s'involucra molt amb el pitch empat, li agrada molt el pitch empat i el que vol bàsicament és que tothom disfruti d'aquest esport, no? Vull dir, el vol promocionar, el vol incentivar, vol que hi hagi competició i una competició molt sana, no? Xerinola ha sigut una cosa, diguéssim, altruista. El que ha volgut és que la gent, sobretot es llevés, amb l'il·lusió d'anar a jugar un bon circuit, un bon campionat, si no podia fer el circuit, i amb l'il·lusió aquella de que, escolta, com pot ser que me'n vagi cap a casa amb regals, obsequis o premis que un no somia. La veritat és que estem supercontents perquè el Xerinola és un grup d'amics que entre molts es van crear aquí i la veritat és que cada vegada es va fent més gran. Són dos equips, un que està a primera divisió, un altre que està a tercera, i la veritat és que molt contents de tenir-los i de que muntin tots aquests shows, perquè la veritat és que això dona molt de joc a lo que és el pitch empat avui aquí a Catalunya. Jugo a pitch empat per l'ambient, principalment, perquè sortir a guanyar al camp surten 4, sortir a divertir-se sortim molt pocs. Guanyar, guanyar un, guanyant dos, divertir-nos ens divertim tots. Perquè m'encanta i aquest tio em va enganxar, nen, i aquí estem. O sigui, no hi ha més, no hi ha més. M'encanta aquest esport. Jugo a pitch empat fa 14 anys, perquè m'agrada molt. És un esport que és molt... Si jugues malament tens ganes de tornar a jugar per jugar bé, i si jugues bé doncs tens ganes de tornar a jugar per tornar a jugar bé. I és bastant addictiu, la veritat. Bueno, és un esport que la veritat em fa desconnectar de lo que és la meva vida quotidiana, no? Doncs jugo a pitch empat perquè el vam descobrir, ara et diria, el 2004, amb un molt bon amic meu, l'Àngel Navarro, i amb 2 xancles i una bossa que ens van deixar allà a Lloret, vam començar a descobrir les sensacions d'aquest esport diferent a la resta. I és un esport que o t'agrada molt o no t'agrada. Si t'agrada, t'enganxes moltíssim. Totes les hores que tens lliures, el que dediques és al pitch empat. Perquè enganxa una barbaritat. Perquè comences el primer dia com va, això no sé què, i et va per les venes.